Per Sant Joan es va celebrar la 24a trobada de puntaires i la 18a Fira de la Cirera d'en Roca. La plaça de l'Església es va omplir de puntaires vingudes d'arreu de Catalunya que van mostrar l'art de la punta tan arrelat al nostre poble. D'altra banda, diversos productors de cireres van vendre el seu producte a les paradetes de la Riera. Tots ells coincideixen en que no ha estat una bona temporada degut a la manca de pluja i a les elevades temperatures, però tot i els problemes enguany, la venda a la fira va anar molt bé. Al ser tot el cultiu a secar, la cirera s'ha quedat petita. Els arbres que en teníem més són els que més han patit i els que la cirera és més petita. Tant és així que et parles amb la majoria de gent i hi ha arbres que no els collirem perquè no té tamany, no té presència, vull dir, no quedes bé. Un hivern molt llarg, amb poca aigua, una primavera molt dura, no ens ha plogut, l'únic que ens fa és sol i vent. És un any que la cirera és petita però és boníssima, perquè amb el sol s'ha madurat i és dolça, molt dolça. Recordem que fins al 16 de juliol diversos restaurants i pastisseries del poble participen de les jornades gastronòmiques de la Cirera d'en Roca, elaborant plats i postres amb aquest fruit. A més de les parades de cireres, la Riera també va acollir la Fira de Productes Artesanals i els més petits van poder gaudir de tallers i maquillatge infantil. Els presents també van poder veure una nova exhibició de hip-hop a càrrec dels i les alumnes d'Aina Roura. Mentrestant, a la plaça de Catalunya es va celebrar el 9è concurs popular d'escopir pinyols, on els participants van tractar de demostrar la seva destresa a l'hora d'escopir un pinyol de cirera el més lluny possible. Ha estat un llançament tímid. Els actes van acabar amb l'actuació musical de Safi Wells and the Swing Cats, que van interpretar temes clàssics del swing i del jazz.